Aldaia avui, esta vesprada, és la seu d'un debat, d'una reflexió important des de la comarca, de l'Horta Sud, amb la participació de Josep Boira, que és el comissionat del corredor mediterrani del Govern d'Espanya. Per tant, és una persona important que ens va il·lustrar sobre el seu treball, que és molt important per a la comarca, per a la Comunitat Valenciana i per a tota Espanya en general. I jo crec que és important sempre impulsar foros de debat, de reflexió, en el que les institucions, la societat civil, les empreses i, en definitiva, tot el món, tots els actors que fan possible que l'economia se desenvolupe. Per tant, entre tots tenim que unir esforços, treballar conjuntament, i avui és una bona oportunitat per a caminar en aquest objectiu. Avui en Aldaia el que vaig a contar és un poc la relació que n'hi ha entre l'economia i les infraestructures, especificant quin ha estat el procés per el qual avui el País Valencià és la quarta comunitat per la cua en dotació d'infraestructures, la qual cosa vol dir que estem mal en la dotació d'infraestructures, i vaig explicar com hem arribat a este procés i també les necessitats. I les necessitats, evidentment, són infraestructures productives, infraestructures que ajuden a l'economia valenciana a millorar la seva competitivitat i la seva productivitat. I per això, per exemple, parlarem del corredor mediterrani, no només del corredor mediterrani, però també del corredor mediterrani com un exemple d'infraestructures productives que són fonamentals per a que l'economia valenciana tinga futur. Estamos aquí para hacer un acto del Foro del Horta Sur, que es un foro que está acostado por asociaciones empresariales del Horta. Intentamos difundir nuestro manifiesto del Horta Sur, que son todas las medidas que entendemos que en la comarca se podían implementar a nivel empresarial y estructural para mejora del empleo y de las empresas. Y todas estas actividades que hacemos, como la que hoy tenemos, es la finalidad de difundir todo este tipo de acciones para el empresariado y para la gente que busca trabajo en la zona, y sobre todo enriquecer nuestra zona.